La cocodrila Pratina se'n va a la neu. Hi havia una vegada una cocodrila que es deia Pratina i que vivia al mig d'un aiguamoll ple de fang i molt humit, on passava tot el dia movent el seu vano morta de calor. Uf, quina calor! Va dir la Pratina. Doncs no en fa tanta, li va respondre un petit mico molt xafarder que passava per allà. A mi no em refresca ni banyar-me. Està tan calenta l'aigua? Mira que és exagerada. D'un temps ençà no pares de queixar-te. Ets una mica ploramiques. Mentre parlaven, allà a prop, enfilats amb una branca d'un arbre, hi havia una parella d'ocells de colors molt vius. Eren una parella curiosa, amb un accent estranger que la Pratina no havia sentit mai, i això va fer que estigués atenta a la conversa. Estaven molt, molt enamorats. Al final arribem, mi amor! Ui, creia que se'n congelarien els ossos. Tenia por de perdre les precioses plomes de la cua amb tant de fred, carinyo. És cert, mi amor, però si fos així estaria guapíssima com sempre. Ui, mi amorcito, vine cap aquí. Mua, mua, mua. Ai, és un adulador, deixa'm. No vàrem tenir gaire sort amb la nostra mestressa. A més de fer-nos viure amb una gàbia lletgíssima, es va portar a un lloc cobert de neu. Ui, és blanca i molt freda i jo tenia esgarrifances de fred tot el dia. Ai, sí, mi amor, ui, quin fred que hem passat. La Pratina acabava de sentir la paraula neu per primera vegada a la seva vida. Què devia ser? Segons semblava, era freda, molt, molt freda, amb la calor que estava passant ara, i va dir: Ja sé què faré. Aniré a conèixer com és la neu. Aquesta serà la solució per tanta calor. I així, entusiasmada per la idea, començà a fer plans pel seu viatge. Mentrestant, el mico xafarder, que ho havia sentit tot, va voler aprofitar l'oportunitat per demostrar-li al rei de la selva, el gran lleó, que feia molt bé el seu paper de vigilant, malgrat que era petit i una mica covard. Ràpidament van explicar-li la gran notícia al lleó Antó. Majestat, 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 de pressa, de pressa! Majestat, rei Antó, la cocodrila Pratina vol marxar de la selva, se'n va! Però què dius? Se'n va aquesta tarda tota soleta. Això no pot ser. Aniré a parlar amb ella. És que vol conèixer la neu. La neu. Què és això? Al lleó no li agradava gens ni mica que els animals de la selva prenguessin decisions pel seu compte, ni que fessin res sense consultar-li. Al cap i a la fi, ell era el rei, el més fort, el més poderós, el més savi, o almenys això era el que ell pensava. Molt decidit va anar a parlar amb la Pratina per impedir que fes aquell viatge. La Pratina estava molt enfeinada preparant l'equipatge quan va aparèixer el lleó Antó. Bona tarda, Pratina. Es pot saber què fas? Bona tarda, majestat. Bé, preparo el meu equipatge per anar a fer un viatge fantàstic, per veure la neu. Però com se t'acudeix? Tu estàs boja. No existeix això que dius. En tota la meva vida mai he sentit a parlar d'aquesta neu. A més, el teu lloc és aquest. Quina idea tan ximple, això de marxar. Majestat, vaig sentir com uns ocells exòtics... Xafarderies! Faràs un llarg viatge per unes xafarderies d'uns ocellots que ni tan sols són d'aquí. Bé, a mi em van semblar sincers. A més, jo tinc molta calor i vull saber si de veritat existeix la neu. Així que faré aquest viatge. No, no i no. Ningú a la meva selva marxa sense que jo ho aprovi. La Pratina ja començava a estar cansada. El lleó es creia més llest que ningú i no volia que marxés, però ella tenia molt clar el que havia de fer, i així ho va fer saber al rei de la selva. Majestat, estic decidida. És una aventura que vull començar a viure. No faig mal a ningú. I vull anar. Si vol,
Li enviaré una postal quan arribi a la neu. El lleó Antó es va sorprendre molt. Mai ningú li havia contestat d'aquesta manera. La pretina no li tenia por, ni estava furiosa, ni cridava, simplement semblava molt segura del que havia de fer. Desconcertat, va començar a dir unes paraules. Bé, si marxes, no podràs tornar. No tindràs ningú. Estaràs sola. La cocodrila va ficar totes les seves coses en una bossa i amb pas ferm va marxar del poblat per començar el viatge. El record de les paraules dels ocells, la descripció de la neu i la idea de conèixer nous paisatges l'ajudaven a tirar endavant. Neu blanca, fresqueta, molt fresqueta. Així podré guardar el meu vano. Estones caminant, estones corrents, anava avançant. Sovint menjava el que trobava pel camí, però encara feia molta calor i no veia la neu per enlloc. Va començar a tenir gana i a estar cansada. Tot just a l'entrada d'un poblet, i la seva panxeta es va queixar de gana i va dir en veu alta. Ui, quina gana! I algú li va respondre. Bonjour, jo sé on hi ha menjar. Ei, qui ets tu? Em dic Pardin i com pots veure, sóc la gata més llesta i ràpida del món. Vols que t'ensenyi on hi ha menjar? La Pardin era una gata molt entremaliada que es passava el dia sencer fent enfadar el Salem, el gat del veí, que era un gat molt tranquil i reposat, tot el contrari que ella. Si la cocodrila s'acabava el menjar del Salem, ella passaria una estona divertida. Pardin, tinc tanta gana. On hi ha menjar? Madan, acompanya'm, vine amb mi, que hi ha molt de menjar. Vine, Megui. Van anar a una casa que hi havia a prop i una vegada van ser a dintre i van trobar un plat amb menjar i una gran tassa de llet. A la pretina el menjar li va semblar estrany i la llet li va encantar. Que bona! Però encara tinc més gana. Oh, ma chérie, no pateixis, buscarem alguna cosa més. Llavors, de sobte, va aparèixer un gat gros, molt gros, que caminava molt tranquil i es va aturar a mirar-les, sorprès i curiós alhora. La gata aprofità el moment per agafar la pretina per la cua i treure-la ràpidament d'allà. I al carrer, la gata continuava rient fins que va dir... Ha estat molt divertit. Ara t'acompanyaré a un lloc on podràs menjar tot el que vulguis. Gràcies, Pardin. Oh, Megui, mentre feia la volta pel poble, he descobert que la cocodrila del zoo està de baixa maternal per poder cuidar els seus cadells i està buscant una substituta. Allà et donaran menjar i podràs descansar una mica. Què et sembla, pretina? Bé, així podré recuperar-me del viatge. El zoo la van rebre molt bé. Va fer la seva feina a la perfecció i va conèixer gent molt interessant. Va estar molt contenta de poder parlar amb l'os polar i els pingüins, que li van confirmar que la neu existia i li van dir on podia trobar-ne. Amb forces renovades i amb l'alegria que el seu objectiu era a prop, va sortir del zoo per anar a buscar la neu. Feia unes quantes hores que caminava quan es va trobar al mig d'un paisatge meravellós. Un petit bosc, un riu d'aigües transparents que es podia creuar per un pont de fusta i molts arbres. A un costat del camí, enfilat amb una branca, la va saludar un petit esquirol. Atsi! Ui! Atsi! Bon dia! Qui ets? No t'havia vist mai per aquí. Atsi! Atsi! Bon dia, sóc la cocodrila pretina i no sóc d'aquí. Vinc a buscar la neu. Saps si és a prop? Atsi! No m'ho recordis. Atsi! De què creus que m'ha encostipat? Aquest riu ve de la muntanya que està tota nevada i l'aigua tota gelada. L'altre dia vaig ensopegar i... Atsi! I vaig caure a l'aigua. Ai! Mentre l'esquirol parlava, la pretina va veure una enorme muntanya amb el cim tot de color blanc. Neu!
Això deu ser neu! Per fi l'he trobat! L'esquirol la va mirar estranyat i li va preguntar. Atxi, de què rius? Estic molt contenta. He aconseguit veure la neu. A partir d'ara ja no tindré calor. S'ha acabat anant amb el vano a tot arreu. I començà a fer saltirons de tan contenta com estava. Saltant, saltant, va arribar al cim de la muntanya i va trobar el que tant buscava. Neu. Hola, neu! Que bonica que ets! I que fresqueta! I que bona! Va començar a jugar i a rodolar per sobre de la blanca capa, encantada de no tenir calor. Es trobava tan bé que ben aviat va pensar que li agradaria compartir aquesta sensació amb tothom qui encara no coneixia la neu. Faré gelats! Els millors gelats del món! I així fou que tots els animalons del bosc la van ajudar. Li portaven les millors fruites del bosc, nous, avellanes, llerds, mores, maduixes i l'aigua més pura. Les vaques li donaven la millor llet per fer els gelats més originals i refrescants. I va ser així que es va fer molt i molt famosa. I els seus productes els demanaven des de tot el món. Un dia va arribar una comanda per un hotel de la selva on ella havia viscut i la va acompanyar d'un regal especial, alguns dels seus millors gelats i una carta adreçada al lleó Antó i al mico xafarder que sempre l'acompanyava. La carta deia així. Benvolguts amics, sóc la Pratina. Ja he trobat la neu i és genial. És freda, blanca i deliciosa, tant que he volgut compartir-la amb vosaltres. Us envio alguns dels meus millors gelats. Espero que us agradin i que us refresquin. A més, durant el meu viatge he trobat nous amics i ens ho passem molt bé. Soc molt, molt feliç. Molts records. Pratina. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.